és un pla que vol donar resposta, que vol informar, prevenir, tenir una mirada als grups poblacionals i a les persones que poden tenir una addicció, des de la prevenció, el tractament a la rehabilitació es basa en l'expertesa, o sigui, la ciutat de Barcelona té un model, un model important, que ja ha recollit unes grans avenços. I el que s'ha après és que la xarxa ha d'estar cada vegada més integrada amb la xarxa de salut mental. Què vol dir això? Vol dir que hem de compartir història clínica, vol dir que les receptes, si se les fan amb un dels dispositius, amb un altre, doncs ha de ser la mateixa. És a dir, que la persona, el pacient, el ciutadà, pot entrar a la xarxa d'atenció a les addiccions o a la salut mental que serà compartit pels professionals d'ambos, ambes parts.